Bueno, va, parlem o no parlem? Que el concert és a punt de començar. Ostres, Piqué, què és més important? Tota aquesta gent que ha vingut o anar a veure el concert de la Shakira? Perdona'm, que això ho enllestim en un 3 i no res. L'altre dia, quan celebràvem la Lliga, va parlar tothom menys un. Pues sí, no vaig poder venir l'altre dia, ho sento. Ja sé que no sou la meva afició, però com tothom parla del Barça, no sé com fer-ho perquè se'n fes cas. No vull dir que ara sí que plego, però ara sí que plego. Però què passa? De què rieu? Si no és un xiste, que és de veritat. Molt bé. El otro día prometí que hoy iba a hablar. Pero luego pensé, ¿para qué? ¿Para cagarla? Pues ya está. Míster, això dels parlaments cada dia està pitjor, eh? La gent ja no sap què dir. Tranquil, Carles. El Zubi està a punt de fitxar un guionista del Polseres Vermelles per l'any que ve. ¡Visca el Barça! Y... No, que venía. Doncs espero que vingui aviat. Un amic em va dir que digués això. Nosaltres només juguem a futbol. Ni comprem droga, ni ens tirem als àrbits. Bé, més o menys era alguna cosa així. I ara som-hi tots al concert de la Shakira! No, vosaltres no, que no teniu entrada, em referia als jugadors. Vosaltres aneu a fer una acampada o alguna cosa gratis, eh? Apa, adéu!